Hola a tots! Benvinguts a la nostra sessió sobre els principis del disseny de zones i sectors de permacultura. Alguna vegada heu pensat com seria dissenyar el nostre entorn perquè treballi amb la natura i no pas en contra? Doncs això és exactament el cor de la permacultura. En aquesta anàlisi veurem com podem organitzar els nostres espais des de la casa fins al bosc més llunyà, per ser molt més eficients i, sobretot, per reconnectar amb el món natural. I aquesta és la gran pregunta, la que ho canvia absolutament tot. Perquè en lloc de lluitar constantment contra el medi ambient, la permacultura ens proposa entendre'l i, sobretot, col·laborar-hi. Ara veurem com aquest canvi de perspectiva, que sembla tan simple, és la clau per a un disseny que sigui sostenible de veritat. La idea fonamental del disseny en permacultura és en realitat molt senzilla. L'energia i la nostra activitat es concentren al centre i a partir d'aquí es van dispersant cap a fora. És com llançar una pedra a un llac. Les onades més fortes són al centre i a mesura que s'allunyen, l'efecte es fa més suau, més extens. Doncs això mateix. I quin és aquest centre, aquest epicentre d'energia? Doncs és el lloc on passem més temps, on invertim més energia. Casa nostra. Aquí comença tot. Aquest és el punt de partida. El cor des d'on s'expandeix tot el sistema. El que en permacultura es coneix com la zona zero. La zona zero, la llar, és el nucli. Abans de pensar en l'hort o el jardí, el disseny es concentra a fer que la casa sigui tan autosuficient com sigui possible. Pensem en captar l'aigua de la pluja, aprofitar la llum del sol per escalfar-nos, gestionar els nostres residus. Un cop tenim aquesta base ben sòlida i eficient, llavors, i només llavors, comencem a expandir-nos cap a fora. Just creuant la porta de casa ens trobem la zona 1. Aquesta és l'àrea del trànsit, la que visitem cada dia, potser diverses vegades. Aquí hi tenim les herbes aromàtiques, els enciams, els tomàquets, vaja, tot allò que necessitem tenir a l'abast de la mà. És el nostre sistema més intensiu, el més controlat i també el més productiu per metre quadrat. Si ens allunyem una miqueta més, entrem a la zona 2. Aquí les coses ja comencen a funcionar d'una manera més natural. L'atenció diària ja no és necessària i podem trobar els cultius principals, arbres fruiters i potser animals una mica més moguts, com les gallines o les cabres. La zona 3 ja juga a una altra escala, molt més gran. Aquesta és la zona de pastura per a animals de més envergadura. El lloc ideal per plantar grans fileres d'arbres que facin de tallavents i potser alguns fruiters que caibren no necessitin cap mena de cura. Les visites aquí ja són molt més esporàdiques. Ara passem a la zona 4, que és bàsicament un bosc gestionat, però a molt llarg termini. No és un lloc que visitem sovint ni de bon tros. Potser hi anem de tant en tant a buscar bolets, a tallar fusta, paravigues o bambú. La intervenció humana aquí és mínima, gairebé simbòlica. I finalment arribem a la zona 5. Això és la natura en estat pur. Aquí no gestionem res, no intervenim. És el nostre espai per observar, per aprendre, per gaudir de la natura sense filtres. És, en definitiva, la nostra gran mestra. I aquí tenim la clau de volta de tot plegat. El que és realment brillant d'aquest esquema és com resumeix la lògica. La ubicació d'un element no depèn del que és, sinó de la freqüència amb què necessita la nostra atenció. És una idea tan simple com potent i ens estalvia una quantitat de feina brutal. Aquesta comparació visualitza el contrast d'una manera radical. A un costat, la zona 1, el cicle diari intens de cuidar constantment per tenir un enciam fresc a taula. A l'altra, la zona 4, un cicle de dècades d'esperar pacientment que un arbre es faci gros. La gestió del temps i de l'energia no podria ser més diferent. I aquí la mida importa, i molt. Aquestes proporcions no són a l'atzar. Si la zona 1, la que demana màxima atenció, és massa gran, el sistema simplement col·lapsa. Ens trobaríem amb un hort gegantí, ple de males herbes, impossible de mantenir. L'equilibri entre les mides de les zones és el que fa que tot plegat sigui manejable i no una font d'estrès constant. Ara bé, seria massa fàcil si tot fossin cercles concèntrics perfectes, oi? La realitat del terreny, la topografia, el paisatge, tot això entra en joc i acaba donant forma a aquestes zones ideals que hem dibuixat sobre el paper. Factors com un camí que fem servir cada dia per portar les vaques a munyir o un pendent molt pronunciat o un tipus de sol concret, tot això pot estirar, encongir o deformar completament aquestes zones. Al final, cada disseny és un món perquè cada terreny ho és. I aquí és on entra la segona capa clau del disseny, l'anàlisi de sectors. Si les zones responen a on i quan hi som nosaltres, els sectors responen a les forces externes que afecten el lloc.
Es tracta de pensar en les energies que travessen el nostre terreny de punta a punta. I la paraula energia aquí té un sentit molt ampli. Pot ser la trajectòria del Sol, és clar, o la direcció del vent dominant, però també pot ser una vista bonica que volem conservar o el soroll que ens arriba d'una carretera propera. Tots són fluxos que hem de saber gestionar. Aquesta frase és la pura essència del disseny intel·ligent de la permacultura. Aquí és on tot es converteix en un art. No es tracta de posar elements aïllats, sinó de crear relacions. Un tallavent que només para el vent és un disseny pobre. Ara bé, un tallavent que a més dona refugi a ocells, que controlen plagues, que produeix fusta i que crea un microclima, amic, això ja és un disseny intel·ligent. Aleshores, com ho liguem tot? El procés és bastant lògic. Primer, dibuixem les nostres zones, basant-nos en la freqüència amb què les visitarem. Després, hi superposem el mapa de sectors, és a dir, totes aquestes energies externes. I finalment, col·loquem els diferents elements de manera estratègica per aprofitar o per bloquejar aquestes energies. I això ens porta a una última reflexió. Si observéssim el nostre propi espai, tant se val si és un balcó, un jardí o un camp sencer, a través d'aquesta lent, quins sectors energètics hi podríem identificar? D'on ve el sol a l'hivern? Quina és la direcció del vent fred? Quina vista val la pena potenciar? Començar a percebre aquests fluxos, sovint invisibles, és el primer pas per transformar qualsevol espai en un sistema més intel·ligent i harmoniós. Wiki Radio, la radio internet.